quant temps ha de durar això? Em van dir, un quart d'hora, 20 minuts. Sí. Vale, d'acord. I no vaig preguntar res més. Jo sóc lliure de dir el que vulgui sí. I el que em doni la gana. I llavors faré una mica de puzzle parlant de moltes coses. Aquí ve el lío, sí. I possiblement em liaré, però bueno, intentarem. I com que jo sóc molt lector, faig també quatre petites lectures de quatre llibres que dels molts que tenia que vaig seleccionar vaig buscar coses que em poguessin ajudar per fer el pregó. I al final m'he quedat amb quatre. I llegiré aquests petits fragments i ja està. Parlaré de molta gastronomia i de la festa major, els meus records. I és a dir, tu, que, la meva trajectòria de temps. Què vas sentir tu quan te van dir per fer el pregó? Home, que jo no era cap pom, perquè això normalment és un pom molt famós de la localitat o dels seus mèrits, que sigui mereixedor d'aquest honor. No? Sí. I bueno, de totes maneres, la meitat de la gent que m'ha felicitat m'han dit ja era hora. No sé per què, però bueno, ja era hora. Sí. Molt bé, doncs me n'alegro molt. No? Gràcies. Vinga, a veure. On va parar? Ah, bé, a la primera. A simple vista, Ja està. Molt bé. No, vine. Aquí tenim oh, el llibre. Cosa. El llibre. Ah, sí. No tenim diners, que penses que hi hauria d'or? Home, clar. No tenim d'or. No hi ha monedes fins a carabullar. Pot ser fa anys encara, però això ja no... Doncs aquí tenim... Espera, que deixi la mirada. Quasi com veuràs. Tu mateix, fes l'honor d'obrir-lo, veuràs que aquí van participant diferents persones que hagin vingut. Per la ciutat, a veure si ho vaig inaugurar. De tot. No, bueno, aquest no és el primer llibre, ara t'ho diré. Sí, algú serà la seva. Ho dic perquè el respectable... Sí, ah, no, sí, falta, sí. Sí, no, i et tocaria... Aquí. Pàgina nova. Molt bé. I aquí tens... No et mireu, no et mireu. No, no et mireu. No et mireu. Ah, mireu, porta la llibreta. Molt bé, va, sí. Va girant. Ara no escriurà, passa sempre. No. Vam provar. Oi, a la primera. Sí. A la primera. Sí. Bé, ara és aquest moment que podem petar la pots dir, però sempre callet, eh? Sí. Ah, pots dir, no? Sí, a veure què passa. No llegirà, no, suposo? Sí. Sí. Bueno, si us puc fer bé... Veus quin silenci fem? Ens portem bé per a que tingui concentrar-se. Per no descontar. Perquè no ho porti res preparat. Que pugui saber el que diu. Sempre diuen que la veterania és un gran. Com? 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 Sí, sí, no, ja. Vull fer la punta pel sostre. Més d'un? Sí. Més d'un. Se'n va a veure, perquè... Bueno, però hi ha moltes... Va anar de moure, sí. Hi ha quatre dits. La peana que és el seu. Que la peana també és el seu. Sí, està. Sí, sí, és que els tres estan caríssims. Sí, està aquí per la cor. A l'arrere de ballar. Sí, sí, que sempre hem de mirar l'agenda, on hi ha més notes. Mira que t'ho de cara, eh? Sí. La meva filla, la veritat. Sentia els bordats. Va per penya, va per penya. Aguaita. Sí, m'ho tenc. M'agrades cara neta i pentinada, cridanera o callada, tant si fa sol com si estàs emboirada. Ai, Balaguer. T'he buscat per tot el món i sempre has estat aquí i al cor. Si me'n vaig un moment, ja em fa dos que t'espero. Molt bé. Molt bé.
paquet també serà per tu, per tant ja no funciona, perquè la primera ha funcionat, per tant no et pots fixar, que ja fas, que és dels bons, eh? Per tant, moltes gràcies i si voleu anar al preu... actes, podríem dir, més solemnes, no?, de la Festa Major, que és el pregó de la Festa Major. Agrair l'assistència dels veïns i veïnes, però també dels fills adoptius, des d'aquí, el Josep Vallverdú. Veig també els de la parròquia, gràcies per estar aquí. A Tom, sobretot, una especial menció també a l'Olga Montoliu, que també la tenim aquí, que ens ha facilitat, avui podeu veure la pintura que ha donat protagonisme al programa de la Festa Major. De fet, podeu veure l'original, en el que es veu, ella sempre ho diu, no? Es veu la bandereta, la senyera, que tot sigui el llibre per format. No hi ha tingut cabuda, però sí que podem veure aquí l'original, els colors, la vivesa. Gràcies per haver pintat en un moment de la feina de vida aquesta imatge i que puguem haver-la aprofitat per a que sigui la portada del llibre de la Festa Major d'enguany. Crec que és important. Tenim la catalaneta, no?, com a motiu principal. També és un tema que, bueno, és un gegant molt conegut i estimat per tothom. Per tant, jo crec que era una bona portada. Bé, al final, jo crec que aquí el més important és que escoltem el nostre pregoner. Molts el coneixereu, és el Jesús Agelet Profitós, molt conegut per tots nosaltres. Vam fer aquesta aposta i quan el vaig trucar, jo crec que el vaig trobar una mica desconcertat, però sí que en aquell moment vam fer una bona aposta, crec jo, i evidentment quan dies després em truca i accepta, doncs podeu imaginar l'alegria, no?, que ens va donar de poder comptar amb un pregoner que jo crec que serà una mica diferent al que estem acostumats a tenir. Si més no, crec que aquestes expectatives em donen. I doncs bé, moltes gràcies, Jesús, per haver acceptat aquest encàrrec. Estic convençuda que seràs un bon pregoner, no tinc cap dubte. I sí que deixeu-me dir simplement, és que heu vist el llibre, perquè m'agrada destacar-ho, no?, a la presentació, i ho llegiré literalment, perquè així ho va dir ell, Jesús Agelet Profitós, actor de teatre, televisió i cinema, dramaturg i director, i d'origen pagès. Em va fer molta gràcia, i d'origen pagès, perquè és el valor a les arrels, el valor a d'on som. I també destacar que com a actor em consta que en moltes de les seves actuacions, les obres en les que ha participat, també ha tingut un record per aquest origen que és Balaguer, que d'una manera o altra ha aparegut sempre la seva ciutat natal en moltes de les actuacions que ella ha format part. Per tant, donaria la paraula ja al pregoner. Gràcies de nou i l'escenari és tot teu. Endavant. Molt bé. Primer que tot, moltíssimes gràcies per aquest honor. A més, no siguent un prom ni un famós. Soc conegut, però no soc famós.
Però bé, anem a, anem a lo que hi vamos. Primer que tot, declaració de principis. Soc pagès i actor de més. I no sé què faig pitjor. Doncs actuo com un pagès i llauro com un actor. Sí, soc actor d'ofici. Aquest ofici tan miserable, però alhora tan meravellós. Diuen que per a ser un bon actor es necessiten tres coses. La primera, tenir una certa formació. Jo tinc una certa formació, moltes classes teòriques i pràctiques. La segona és tenir memòria. Jo tinc memòria, una certa memòria. I la tercera és ser intel·ligent. I jo tinc memòria. Sí, la memòria és molt important. No solament per fer teatre, allò que en diuen memoritzar, sinó per la vida en general. I qui diu memòria diu recordar tantes coses com sigui possible. I d'això va aquest pregó, de recordar les coses des de les més importants a les més banals, perquè no se sap mai quantes i quines o quan es poden fer servir. No? Basat en això, doncs, perquè jo recordo també que recordo algunes coses, encara que ja tinc l'edat, perquè com heu vist ara mateix, que tinc l'edat aquella del... Te recordes quan parlàvem seguit? I això passa a vegades, no? Però bé, de totes maneres, el... recordarem aquestes coses. Potser perquè recordo algunes coses, no perquè hagi estudiat gaire, perquè no vaig estudiar gaire, però sí que llegeixo. Senyores i senyors, jo llegeixo molt. Des que els pares escolàpios em van ensenyar a llegir, que no he parat. I com m'agradaven aquelles classes de lectura en veu alta que fèiem els escolàpis i després també l'institut. Gràcies a aquestes classes vaig ser elegit per recitar aquell poema d'en Rubén Darío que deia Margarita està linda la mar, etc, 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 perquè era molt llarg. I aquella va ser la meva primera actuació en públic. Davant de tots els alumnes i professors, amb una excursió que van fer a les Franqueses amb motiu del centenari del naixement de l'autor, de Rubén Darío. Després d'allò, el meu amic de la infància, Jaume Llobet, em va portar a fer Els Pastorets i d'altres obres al GER, el gran grup escènic recreatiu de Balaguer. Allí vaig conèixer els seus germans, el Josep Maria, gran pintor i després també director, i el seu germà gran, el gran Joan Llobet, més conegut en aquell temps pel Juanito de la farmàcia. Ell va ser el meu primer mestre que m'inicià l'aprenentatge de l'ofici. I observant-lo, vaig pensar que potser algun dia jo em podria divertir fent allò tant com ell. Perquè ell es divertia molt, això ho sap. I per aquesta causa vaig anar el 1973 a Barcelona a estudiar teatre per veure si aquella afició es podia convertir en una professió a l'Escola de Teatre de l'Orfeó de Sants. Moltes classes i després també a la seva companyia. No? Moltes classes, obres de teatre i una mica de televisió, aquells mítics Terra d'Escudella, no? Que en van fer dos o tres. Fins que al final del 78, començament del 79, després de passar les proves d'ingrés, vaig entrar a la companyia Els Joglars i allí m'hi vaig començar a guanyar la vida. Moltes obres de teatre, sèries de televisió i alguna pel·lícula. Total, 37 anys disfrutant amb l'Albert Boadella i fent, actuant i portant Balaguer per tot el món, perquè jo, com ha dit abans el Paia, faig sortir Balaguer a totes les obres que feien, tant al Joglar. O sigui que per tot el món, en sentit d'algun moment donat una obra de teatre que no tenia res a veure, la paraula Balaguer, no? Sigui una persona o sigui el lloc físic, no? D'aquest. Bueno, i així, doncs, 37 anys que vaig passar amb el Boadella, i ara, encara jubilat, i formo part de dues companyies. Zum Zum de Lleida, amb dos espectacles de teatre familiar, que és Polzet i Sol Nou, i també formo part de la Pertinent de Balaguer,
amb l'amic Francesc Vilalta i la meva estimada Olga Naval. Què fem? Adreça desconeguda. Amb 59 anys, encara no sé què faré quan sigui gran. De moment continuaré fent teatre fins que surti alguna cosa millor. Però, això sí, sempre procuraré seguir el lema del Gremi d'Artesans de la CNT en temps de la República, que era l'orgull de la feina ben feta. Perquè jo em considero, m'he considerat sempre més un artesà que no pas un artista. Bé, anem per feina. La primera, o sigui, quan em van dir la proposta per fer aquest pregó, primer que tot, el primer que vaig pensar és buscar ajuda, o qui ho podria fer en lloc meu, per escapar-me, no? Ajuda la trobarien els meus amics als llibres, perquè ja he dit abans que jo llegeixo molt. I també faria mà als records gastronòmics que ajuden molt a la memòria, no? I amb aquestes coses, amb aquestes premisses, doncs anirem fent. Tinc preparat unes petites lectures de quatre llibres que m'han ajudat, no? Qui podria fer el pregó? Vaig pensar de seguida en l'Ocil, que el podeu veure en un magnífic retrat del nostre Leta, o, si voleu més informació, a qualsevol dels dos volums del Josep Aznar de Balaguerins, allà hi trobareu bastanta descripció d'ell. Amb l'Ocil, m'uneix una cosa en comú, que és el gust per les tomates. I cap al final, per si no ho sabeu qui era exactament, era un personatge balagueri sense ofici ni benefici, però que, entre d'altres habilitats, tenia contactes extraterrestres. I al final del capítol, l'Aznar diu això. També desenrotllava llargues enraonades sobre les propietats alimentàries, curatives, gairebé màgiques de la tomata. Cap al setembre, temps en què les dones feien la conserva d'aquella hortalissa, alguna mestressa de casa li donava alguna galleda sobrera, gràcies a la qual tenia resolt el problema del menjar per uns quants dies, ja que se n'afartava fins a acabar-les, potser li agradaven molt. Aleshores, completava la prova pràctica sobre les virtuts de la tomata amb la teoria de la llarga vida i es posava a dormir. L'Ocil, després d'un fart de tomates, podia estar-se ben bé sense aparèixer a l'escena ciutadana un parell de dies. Jo, de petit, recordo que quan dormíem a l'hort, m'agradava, només llevat del llit, anar fins a les tomateres amb un xalet. Agafava una tomata ben madura, li espolsava la rosada i vinga mossades amb una mica de sal. En aquell temps heu de saber que les tomates semblava que no tinguessin pell, no com ara, que semblen que va per un plàstic, no? I després cap a esmorzar, amb tomàquet, esclar, i embotits de casa i sobretot la cansada viada, aquella enrotllada, no? Una mica penjada i dies i dies i dies. Però sobretot m'agradaven les arengades de la costa, de Cal Costa, que el meu pare preparava també. Desescatades, desaspirades, posades en filets i deixades macerar uns quants dies a oli, amb repòs, i eren boníssimes. Després d'esmorzar, tocava posar els domassos als balcons i cap a missa major al Sant Cristo. Només recordo que era molt llarga. Al sortir de missa, a seguir la banda municipal amb els gegants i els nanos. És curiós que com més grans ens fèiem, més distància guardàvem amb ells, no? Però no ens podíem perdre de cap manera la ballada final a la plaça, sobretot per les filigranes inimaginables que feia el portador de la pageseta. Era un espectacle mític. Jo recordo, per ordre, lo Jaques, després el Geroni, lo Xepis i ara l'Alba. No sé qui és o qui era el millor. Després tocava fer un tomb per les firetes, los caballitos, les tómboles, los autos de xoc i les parades del tiro, que m'agradaven molt. I arribava l'hora del vermut, a la plaça, amb la cobla comtal tocant sardanes, que no hi poden faltar. I lo vermut del Dalmau, los calamars a la romana del Pauer, o la seva sarsuela amb patates de xurrero fent de cullera. Uoh, que bo! I abans he dit
de que un bon pregó el faria el Silo, però i el nostre comte Jaume d'Urgell el dissobtà. Recordo l'obra de teatre O rei o reis d'en Frederic Soler Pitarra, en què basava en els últims dies del setge al Castellformós i en què la seva mare, Margarita de Montferrat, li deia el títol de l'obra, no? Fill meu, ja ho saps, o rei o res. I després també hi havia un personatge, que és el Berenguer de Fluvià, que li deia aquell verset que m'agradava tant. Pobre comte, en què han parat els dolços història? Prou raó tindrà la història si te diu lo desdichat. I cap a casa dinar, per començar i per allargar el vermut, jo proposo uns caragols, que a casa no en podien faltar mai i no en faltaven mai gràcies a les caragoleres, degudament aprovisionades, no? A la llauna, fregits amb una paella, o sobretot els meus, a la mortesca, amb una rajola, oh, inimaginables. Després venia, clar, si era festa, doncs el rostit, tant de pollastre com de conill o de corder. I, però de totes maneres, el plat que jo enyoro més és l'olla amb congre. Oh. O sobretot, sobretot, aquella cassola del Divendres Sant. Aquest era un despropòsit. I dic despropòsit perquè amb l'excusa de que s'havia de fer dejuni i abstinència, s'havia de fer un plat únic i sense carn. Una cassola enorme de bacallà amb truita amb trampa, ou dur, verdures i llegums de l'època i molta salsa per sucapar. Quin fart, mare de Déu. Però s'havia de fer, perquè era dejuni i abstinència. Després, per postres, la meva mare, si era festa, feia un braç de gitano o algun pastel. Però enyoro als estius el mantecado que fèiem a casa amb la geladora manual i tot el seu ritual. La mare que havia fet una espècie de crema inglesa, anar a comprar el gel que el pare trencava. I després, cada un tenia una feina. Un aguantava la geladora, un altre es cuidava del drenatge amb un punxó, un altre que no faltés gel picat a dins, i el pare ho aguantava no sé quantes hores allò, per fer-se una mica de mantecada o gelat, no? Bueno, també hi havia els postres, tot això regat amb vi de casa, naturalment, que feia nosaltres a casa, jo me'n recordo d'haver pitjat el raïm i tot això, no? I, per acompanyar els postres, la ratafia de cireres que feia ma mare. Algo inimaginable, encara en tinc una miqueta. I després, sense fer migdiada, cap al concert de la Festa Major, a la Rosaleda, amb cafè i copa. Després, cap a la plaça per veure la corrida de bicicletes. Tothom cridava, Ali Calucho, Ali Calucho. Era un ciclista de Lleida que es veu que sempre guanyava. Molt menys, això és el que em sembla a mi. També hi havia el futbol, esclar. Algun partit del Balaguer contra algun altre equip de màxima rivalitat, això sí. Però jo sóc d'aquells de la pilota a l'olla. Ara, això sí, que guanyi el Barça, que els meus amics estan més contents. Això sempre. No sé ben bé l'ordre d'aquestes activitats de la tarda de Festa Major, entre la corrida, les bicicletes, el futbol i el concert. No sé si es podia fer tot o si es podia anar a tot arreu, però entremig, si us heu quedat amb gana, podríem anar a Cal Xerriclo a fer una mica de berenar. Allà recordo les meves primeres cerveses, els popets a la planxa, les patates confitades amb un bitxo i el vi del padrí, que no falti. Bé, parlant abans del comte Jaume d'Urgell, vaig trobar la Teresa Pàmies, a Crònica de la Vella, que té un passatge molt curiós, que no sé si és un rampell que va tenir monàrquic o antimonàrquic, però diu així, ah, ben vejós, el podrit Ferran d'Antequera, que va primar els balagrins de l'honor de tenir un rei. Com no hauríem festejat un rei? Si a ser un pobre comte li hem cantat tantes absoltes, què no hauríem dit, què no hauríem fet si hagués estat rei com li pertocava? En fi, no sé si és massa correcte, però bé, això és. I després cap a casa a sopar. A sopa, a casa, manaven les sopes, les verdures, les amanides, les truites o la coca d'escalivada amb arengades, així que no hi podia faltar, i n'hi havia tot l'any d'això.
Però a mi el sopar que m'agradava més, i encara m'agrada ara més, és les sopes escaldades amb un all. I si pot ser, en lloc d'aigua amb sal i farigola, el caldo que ha sobrat de les verdures, sobretot si és de col o encara millor de tirabecs. Oh, les sopes boníssimes, això, eh? Bueno, també no n'hem parlat perquè jo no hi anava, però no puc parlar de la festa major sense parlar un dels actes que congregava més gent, jurant la missa, les bicicletes o el futbol, que era el ball de festa major. Ja he dit que a mi no m'hi trobareu perquè no sóc ballador i sempre m'ha anat avalant les aglomeracions. No? Però un dia, llegint a Josep Pla, em vaig trobar que un passatge que em donava a mi la raó també. Bueno, abans m'he saltat una cosa, que és un altre llibre, que és, parlant del sopar, que sempre he dit totes les coses de casa que teníem, tant la carn com les verdures, de l'excel·lència de les verdures de la nostra horta i de les fruites. N'han parlat molts autors, des de la Teresa Àmies al Josep Pla, que deia que érem el rebost de Catalunya. Però vaig trobar un passatge molt curiós. El llibre Fets, costums i llegendes de la Noguera, el segon volum de Joan Bellmunt, què diu això? En grec coc, notari apostòlic, acompanyava Felip II quan el 1585 el rei es desplaçà a Montsó per presidir les corts del regne d'Aragó i que en passar per l'horta Balaguerina i per aquesta plaça va causar-li una impressió tan grata que digué: «La raíz de los collados tiene una gran plaza casi cuadrada en la cual se venden a su tiempo todo género de frutas tan barato que todos los que pasamos de la Casa Real nos maravillamos de su abundancia y de la fertilidad de la tierra y de la clemencia del cielo». Bueno, estàvem, que m'he quedat una mica penjat, amb el ball. I aquest passatge trobo que, a part d'exposar un dels perills del ball, trobo que resumeix perfectament la manera d'escriure i el tarannà personalíssim del senyor Josep Pla. I diu així: «Jo he estat un ballador mediocre i tímid, però això no vol pas dir que en la meva adolescència no tractés d'entrar en un o altre embenat. Ara bé, si us digués que ho vaig aconseguir alguna vegada, essent l'embenat ple, us enganyaria. Malgrat els meus esforços, no vaig arribar mai a penetrar en un lloc discret de la pista de ball de la Baluarna. Jo he estat, com ja deia, un ballador flac, encara que juvenil, i això explica sens dubte les meves dificultats per ballar en un embelat qualsevol. No solament no vaig arribar mai a posar els peus a la tripa d'un embelat, sinó que sempre que ho vaig intentar em vaig ser expel·lit indefectiblement. Recordo una trepitjada rebuda a l'estiu del 1914 que em feu veure les estrelles. Fou una trepitjada terrible, de l'espècie pagesa, de les que posen la pell de gallina, realitzada, esclar, d'una manera perfectament natural i sense malícia, però amb una impressionant superfície pedestre. Quina trepitjada! Quina inoblidable trepitjada, Déu meu! Quina seguretat, quin optimisme, quina enorme força interna portava dintre aquella trepitjada! Han passat molts anys i recordo d'una manera vivíssima aquell acte de superposició terrible. I el curiós és que no vaig saber mai de qui pervenia. En els embalats passa això. Hom pot rebre una trepitjada, una trompada seca, un brusc cop de colze sota les costelles de qualsevol persona, d'un familiar, de la promesa, del millor amic, del jutge municipal, etc. Un embalat és com un recipient dins del qual la gent no cap amb els peus i s'hi estiva amb una mica més de comoditat de mig cos cap amunt. Generalment, les sabates alienes graviten sobre les pròpies, però també és possible que es produeixi la gravitació a la inversa. Llavors us podeu aprofitar i fer la pau de les vexacions rebudes. De tota manera, aquests costums salvatges no m'interessen. El cert és que la trepitjada de 1914 la portaré gravada mentre visqui. Fareu,
fareu bé de suposar que molts records se m'han quedat al tinter i també alguns llibres seleccionats que no van arribar a la final. Però no us vull destorbar més. Senyores, senyors, autoritats autoritzades pel poble, que passeu una bona festa major. I recordeu aquella dita, endavant les atxes que el Sant Cristóbal les fosques i no pot llegir. Llegiu, llegiu que us farà lliures. Bona nit. Pel Josep Vallverdú, en guany que estem en l'any del seu centenari, també l'ha escrit especialment per el dia d'avui, aquest poema, i serà llegit pel nostre pregoner i acompanyat, perquè serà musicat, acompanyat per dos professors de l'Escola de Música, que són l'Isidor Rosic i l'Àlex Rosanes. Per tant, endavant i gaudim d'aquesta lectura.